Estimats alumnes, en aquest vídeo vos vull donar una proposta de solució de l'examen de l'ESPEVAU de Matemàtiques 2 corresponent a la convocatòria de juny de l'any 2022. En particular, es resoldran els problemes senars i en un vídeo posterior trobareu les solucions dels problemes per a ells. Comencem amb el problema número 1, que és sobre matrius. Ens donen les matrius A, B i I, que és la identitat 3x3, i ens demanen calcular la matriu A menys lambda I, on lambda és un nombre real qualsevol. Copiem les matrius. Ara hem de fer aquesta operació. Hem de multiplicar lambda per la matriu d'identitat. Amb això ens queda una matriu que té lambda a la diagonal principal. Com a darrera passa, fem la resta d'aquestes dues matrius i obtenim aquesta matriu. L'apartat B demana calcular el quadrat de la matriu que hem calculat a l'apartat anterior. Una forma seria multiplicar la matriu per ella mateixa i obtenir així el quadrat d'aquesta matriu. Si ho fem, ens queda el següent resultat. Lambda quadrat més 2, 1 menys 2 lambda, menys 2 lambda, 1 menys 2 lambda, 1 més 1 menys lambda quadrat, 1, menys 2 lambda, 1, lambda quadrat més 1. L'apartat C demana calcular els valors del paràmetre lambda, en cas que existeixin, que satisfan la següent equació, A menys lambda I al quadrat sigui igual a la matriu B. La primera cosa que farem serà copiar aquestes matrius per poder-les igualar. Ara, perquè dues matrius siguin iguals, ho han de ser els elements que ocupen igual posició. Per tant, lambda quadrat més 2 ha de ser igual a 6, 1 menys 2 lambda ha de ser igual a menys 3, etc. I anem obtenint així un sistema d'equacions. Aquí tenim totes les equacions que hem obtingut. Però veiem que algunes d'elles apareixen repetides o són equivalents. Per exemple, 1 menys 2 lambda menys 3, aquesta equació d'aquí, ja la tenim a dalt, per tant la podem eliminar. Una altra equació que també apareix repetida és aquesta d'aquí, menys 2 lambda menys 4, per tant basta que en tinguem una. Les equacions que diuen u igual a u són certes, però no ens aporten cap informació sobre lambda, per tant també les eliminem. I anem a resoldre ara cadascuna d'elles per veure quines solucions obtenim. De la primera, si hi ha lambda quadrat, ens queda 6 menys 2, 4, fem la raó quadrada i ens queda que lambda pot ser més o menys 2. D'aquesta d'aquí, anem a aïllar 2 lambda, ens queda que 1 més 3 és igual a 2 lambda, 4 és igual a 2 lambda, de forma que lambda ha de ser igual a 2. Això ens indica que la solució negativa ja la podem descartar perquè totes les equacions s'han de complir alhora. Anem a veure la tercera. Si hi ha lambda, ens queda menys 4 entre menys 2. Menys per menys és més, per tant, 2. Anem bé. De moment, la solució lambda igual 2 és correcta. Anem a seguir. D'aquesta d'aquí, anem a aïllar 1 menys lambda quadrat. I aquí tindrem 2 menys 1, que és 1, i ara fem la raó quadrada i ens queda que 1 menys lambda pot ser més o menys 1. I d'aquesta equació trobem dues possibilitats, una que lambda sigui igual a 0 i l'altra que lambda sigui igual a 2. Bé, ja veiem que lambda igual a 0 no ens serveix perquè no compliria alguna de les condicions anteriors, per tant aquesta queda descartada i ens quedem en lambda igual a 2. I anem a comprovar la darrera equació, que és que lambda quadrat sigui igual a 4, i veiem que correspon o és equivalent a la primera. Per tant, aquesta equació realment ja l'hem tractat. En conclusió, l'únic valor de lambda que compleix totes les equacions és lambda igual a 2. I per aquest valor es complirà l'equació matricial que demana l'apartat. El problema número 3 és sobre anàlisi de funcions i ens diu que consideren la funció f de x igual e elevat a 3x menys 2
I l'apartat A demana determinar les coordenades del punt de la funció en el qual la rata tangent té pendent 3 dividit per E. A més, demana determinar l'equació de la rata tangent. Els conceptes que hem de recordar per resoldre aquest problema són els següents. Si tenim un punt sobre una funció, A, F d'A, i volem saber quin és el pendent de la rata tangent, el pendent d'aquesta recta, M, correspon a la derivada de la funció en el punt. L'equació de la recta tangent en forma punt pendent serà I igual a la funció en el punt més el pendent, X menys l'abscisa del punt. Una vegada tenim això clar, necessitem calcular la derivada d'aquesta funció. La derivada d'aquesta funció és la derivada d'un exponencial és ella mateixa i ara aplicam la regla de cadena per la derivada de l'exponent. Per tant, tenim un 3 davant. El pendent de la recta tangent en el punt X igual a A serà, per tant, 3 elevat a 3A menys 2 i això ens diu que ha de ser igual a 3 entre E. Vale? 3 entre E és el mateix que 3 per E elevat a menys 1. D'acord? Molt bé. El 3 amb el 3 el podem simplificar. I ara ens queda que E elevat a alguna cosa ha de ser igual a E elevat a menys 1. Per tant, aquests dos exponents han de ser iguals. Arribam a la conclusió que 3A menys 2 ha de ser igual a menys 1. 3A ha de ser igual a 2 menys 1, 1. Doncs A ha de ser igual a 1 terç. Ara ja sabem la X del punt. Ara necessitem la Y. La Y del punt és F de A, F de 1 terç. Per tant, substituïm 1 terç dins la funció i ens queda E elevat a 3 per 1 terç menys 2. És a dir, ens queda E elevat a menys 1. Per tant, ja tenim el punt i ja tenim el pendent. L'equació de la recta tangent serà I igual a E elevat a menys 1, que és 1 partit per E, el pendent de la recta que em queda que era 3 entre E, per X menys la X del punt, que és 1 terç. Si ara multiplicam aquest parèntesi, ens queda 3X entre E, copiam su entre E aquest, i ara ens quedarà menys 3 entre E per 1 terç. Per tant, el 3 et simplifica i ens queda 1 entre E menys 1 entre E, que també se simplifica. En conclusió, en el final ens queda que l'equació de la recta és I igual a 3X entre E. Si representant gràficament la funció i la recta tangent, veiem que en el punt que havien quedat, que era 1 terç i la i E elevat a menys 1, la funció i la recta són tangents. L'apartat B demana calcular el següent límit. La primera cosa que farem serà substituir la x pel valor que ens diu 2 terços. El numerador ens queda 1 menys elevat a 0 i el denominador ens queda 4 menys 4, elevat a 0 és 1, per tant ens queda 0 entre 0, per tant està indeterminat. Notem que les funcions que apareixen en el numerador i el denominador són derivables, tenim una indeterminació 0 entre 0, això ens suggereix que tot està preparat perquè puguem aplicar la regla de l'Hospital. Aquest límit serà igual en el límit, quan ens tendeix a 2 terços, de la derivada de les funcions del numerador i el denominador. El numerador, la derivada és menys 3, E elevat a 3x menys 2, i el denominador ens queda un 6. Tornem a substituir i ens queda menys 3, E elevat a 0 entre 6, E elevat a 0 en dic que és 1, per tant ens queda menys 3 sisens, si simplificam, menys 1 mig.
Per representar la funció f de x, e elevat a 3x menys 2, podem fer una petita taula de valors i també hem de tenir la intuïció de com és aquesta funció. És un exponencial creixent. Quan x és igual a 0, el punt de tall en l'eix de les y està e elevat a menys 2, seria aquest punt d'aquí. A més, si resolem l'equació en què l'exponent sigui igual a 0, és a dir, 3x menys 2 igual a 0, trobem que x ha de ser igual a 2 terços, i això fa que ens quedi e elevat a 0. Per tant, aquí la funció val 1. És a dir, la funció val 1 quan x val 2 terços, que són 0,66. Període. Molt bé. Bé, amb això, sabem que passa per aquests dos punts, és un exponencial creixent, ja tenim la gràfica de la funció. Hem de començar també a representar el recinte de l'apartat següent, que ens diu que hem de calcular l'àrea compresa entre la funció, aquesta corba en verd, la recta x igual a 0, que és l'eix de les y, i la recta y igual a 1, que és la funció constant. Veiem que l'àrea que ens demanen és just la que tenim dibuixada en vermell. Per calcular el valor d'aquesta àrea, haurem de fer l'integral definida entre dues funcions, la funció y igual a 1 i la funció y igual a f de x. A més, els extrems d'integració de l'integral aniran entre 0 i 2 terços. Anem a escriure a continuació aquesta integral que hem de fer. Com acabem de veure, hem de calcular l'integral definida entre 0 i 2 terços de la diferència de les dues funcions que ja hem posat amb l'ordre convenient perquè ens quedi positiu. Si ho haguéssim posat en revés, hauríem d'haver pres el valor absolut. Com bé sabeu, per calcular aquesta integral definida aplicant la regla de Barrow i hem de cercar la primitiva a 2 terços menys la primitiva a 0. Comencem cercant la primitiva. La primitiva és l'integral de 1 menys e elevat a 3x menys 2, diferencial de x, i ara anem a integrar per separat. L'integral de 1 és x, menys l'integral d'un exponencial, doncs serà ella mateixa, però haurem de corregir el fet que hi hagi aquest 3 a l'exponent. La forma més ràpida de fer-ho és ara derivant aquesta funció. Fixeu-vos que si derivam, x ens queda 1, i si derivam això, per la regla de cadena, obtindríem un 3 aquí. Aquest 3 no és dins l'integral. Per tant, per poder cancel·lar el 3 que ens apareixeria de la derivada, haurem de dividir aquesta funció entre 3. Vale? I aquesta és la primitiva. Ara, calculam el valor de la primitiva a 2 terços, i ens queda 2 terços menys e elevat a 0 entre 3, de forma que ens queda un terç. F de 0 ens quedarà 0 menys e elevat a menys 2 entre 3. De forma que l'àrea del recinte és un terç menys e elevat a menys 2 entre 3. I anem a simplificar un poc. Ens queda que tenim un terç més 1 partit 3e al quadrat, això seria el resultat exacte, i si empleem la calculadora poden arribar a la conclusió que aquesta àrea és aproximadament igual a 0,3784 unitats d'àrea. El problema 5 és sobre geometria i diu: d'un paral·lelogram coneixem els vèrtexs consecutius, el punt A, B i C, i ens donen les seves coordenades. L'apartat A demana calcular l'angle que formen els vectors AB, AC. Com veiem, la primera passa consisteix en calcular aquests vectors fent extrem menys origen i arribem que les components del vector AB són 1, 1, 1 i el vector AC 3, 3, menys 1. Per calcular el cosinus de l'angle que formen, hem de fer el producte escalar dels dos vectors dividit pel producte de mòduls. El producte escalar val 3 més 3 menys 1.
El mòdul del vector AB és arrel quadrada d'1 quadrat més 1 quadrat més 1 quadrat, és a dir, arrel de 3, per... El mòdul d'AC serà 3 al quadrat més 3 al quadrat més 1 al quadrat, és a dir, 9 més 9 més 1, és a dir, arrel de 9, igual a 5 dividit arrel de 3 arrel de 9. Aquest valor és 0,66227 i aquest és el cosinus de l'angle que formen. Si volguessin trobar l'angle, no ho demana, però l'angle serà l'arc cosinus d'aquest valor. I si ho feis, vos queda 48,53 graus aproximadament. L'apartat B demana calcular les coordenades del punt mitjà, que anomenem M, del segment AC. De forma que tenim aquí el punt A, el punt C, i volem trobar el punt M. Fixeu-vos que si calculem el vector AC, des del punt A, el punt M es troba just a la meitat del vector AC. De forma que el punt M és fàcilment calculable com des del punt A he de caminar la meitat del vector AC. Únicament falta substituir valors. El punt A el tenim, és 1, 0, menys 1, i el vector AC el havíem calculat a l'apartat anterior, i era 3, 3, menys 1. Fem aquesta operació i arribem que el punt M té de coordenades 5 mitjos, 3 mitjos, menys 3 mitjos. L'apartat C demana determinar les coordenades del vèrtex D que falta en aquest paral·lelogram. Per això és molt important que llegiu bé l'enunciat, perquè diu que els punts A, B, C són consecutius, de forma que el paral·lelogram és tal com es queda dibuixat en aquesta figura. I ara d'aquí volen saber les coordenades del punt D. Per trobar aquest punt, utilitzem la mateixa tècnica que hem utilitzat a l'apartat anterior. M'explic. El punt D es pot calcular des de el punt A, he d'avançar aquest vector d'aquí. És a dir, el vector AD. Però clar, el vector AD no el conec, però sí que conec el vector BC, perquè B i C són dues dades. Ara, com que això és un paral·lelogram, aquests dos vectors són idèntics. Vale? Per tant, el punt D se pot obtenir com del punt A li sum el vector BC. No? Això és una possibilitat. Una altra seria des del punt C li sum el vector que tenim aquí, i aquest vector és paral·lel al vector BA. Val? De qualsevol de les dues formes trobarem el punt que ens demanen. Anem a utilitzar la primera relació, és a dir, que el punt A el tenim, que és 1, 0, menys 1, més el vector BC, que si el calculeu és 2, 2 menys 2, de forma que les coordenades del punt D ens queden 3, 2 menys 3. El darrer apartat demana calcular l'àrea del paral·lelogram. Per això, ens basam en aquesta figura i calcularem els vectors AB i el vector AD. Una vegada tinguem aquests dos vectors, recordem una de les propietats del producte vectorial, que ens diu que el mòdul del producte vectorial de dos vectors és igual a l'àrea del paral·lelogram que formen.
Per tant, és just el que nosaltres volem. Hem de començar calculant que valen aquests vectors, el vector AB, té de components 1, 1, 1, i el vector AD, si ho calculam, D menys A, el punt D ja el coneixem, té de components 2, 2, menys 2, de forma que ara calcularem el producte vectorial. Hem de desenvolupar el determinant format per I, J, K, i col·locam aquí els dos vectors. I aquest producte vectorial ens queda menys 4i més 4j més 0k, és a dir, és el vector menys 4, 4, 0, de forma que l'àrea és el mòdul d'aquest vector, que és 4 al quadrat més 4 al quadrat més 0 al quadrat, és a dir, arrel de 32, que ho podem simplificar com 4 arrel de 2. El darrer problema és sobre axiomàtica de probabilitat. Aquest any, justament, no ha aparegut cap enunciat sobre els teoremes de probabilitat total i Bayes. Anem a veure què diu aquest enunciat. Donat dos esdeveniments, A i B, es coneixen les probabilitats següents. La probabilitat de A és 0,7, la probabilitat del complementari de B és 0,4 i la probabilitat del complementari de A unit al complementari de B és 0,58, on A' i B' indiquen precisament això, els esdeveniments contraris o complementaris d'A i B, respectivament. Demana que calculem les següents probabilitats. L'apartat A, la probabilitat del complementari de A, que serà 1 menys la probabilitat d'A. 1 menys la probabilitat d'A és una dada, és 0,7, per tant, 0,3. La probabilitat de B serà 1 menys la probabilitat del complementari. I el complementari és una dada, serà 1 menys 0,4, 0,6. La probabilitat de A intersecció B també ho farem de la següent forma. Serà 1 menys la probabilitat del complementari d'aquest succés. Per poder seguir, hem d'utilitzar la llei de Morgan, que ens diu que el complementari d'una intersecció és el mateix que fer la unió de complementaris. Això ho podem veure mitjançant un petit diagrama. Aquí tenim el conjunt A i B i han dibuixat en groc la intersecció. El complementari de la intersecció és tot el que està dibuixat en blau. És a dir, tot excepte la intersecció. Si mirant la segona part de l'igualtat, el complementari d'A són tots els elements que no són d'A i el complementari de B, tot allò que no sigui de B. Ara, si unim els elements que estan en verd i els elements que estan ratxats en vermell, trobam tots els elements que no pertanyen a la intersecció. És a dir, exactament el que teníem aquí. Bé, tot això per què? Perquè ara, si posam aquesta expressió aquí de dins, ens quedarà 1 menys la probabilitat del complementari d'A unit al complementari de B, i això sí que és una dada de l'enunciat. Això val 0,58. Per tant, és 1 menys 0,58, és a dir, 0,42. Finalment, demana si els esdeveniments A i B són independents. La condició que hem de comprovar és si la probabilitat de la intersecció és igual o no al producte de probabilitats. Si això és cert, seran independents. Ja han calculat la probabilitat de la intersecció, 0,42. I ara hem de fer el producte de probabilitat d'A, 0,7 per 0,6. I 0,7 per 0,6 és 0,42. Per tant, si igualtat
s'acompleix i ens diu que A i B són esdeveniments independents. La probabilitat de l'unió de dos successos és igual a la probabilitat d'A més la probabilitat de B menys la probabilitat de la intersecció. Totes les dades ja les tenim. La probabilitat d'A és 0,7 més la probabilitat de B és 0,6 menys la intersecció que és 0,42. Per tant, en total, la probabilitat és 0,80. Per calcular la probabilitat de B intersecció o complementari d'A, representarem també un diagrama per saber quins són els elements d'aquest conjunt. Comencem ara dibuixant tots els elements que són de B i ara, en vermell, tots els elements que no són d'A. Ara hem de fer la intersecció dels dos conjunts, és a dir, anem a representar tot allò que estigui pintat en verd i també estigui pintat en vermell. Com veiem, és aquesta part d'aquí. Arribam a la conclusió que B intersecció complementari d'A són tots els elements de B, excepte aquells que pertanyen a la intersecció dels dos conjunts. No? Anem a mirar-ho. Són tots els de B, del qual han llevat aquesta part en verd, que és intersecció dels dos. Aleshores, aquesta probabilitat la podem escriure com la probabilitat de B menys la probabilitat de la intersecció dels dos conjunts. Tot això ho tenim. La probabilitat de B és 0,6 menys la probabilitat de intersecció 0,42, és a dir, 0,10. Per acabar, l'apartat D demana determinar les probabilitats condicionades P d'A condicionat B i P complementari A condicionat a B. Per això és interessant recordar que la probabilitat de A intersecció B se pot escriure com la probabilitat d'A per la probabilitat de que passi B si ha passat A i també se pot escriure com la probabilitat de B per la probabilitat de que passi A condicionat a que hagi passat B. Si d'aquestes igualtats aïllem les probabilitats condicionades, per exemple, aïllarem d'aquí la probabilitat d'A condicionat B, ens queda que és la probabilitat de la intersecció dividit per probabilitat de B, és a dir, la probabilitat de l'esdeveniment que ens apareix en la part condicionant. Molt bé, ara simplement hem de substituir valors. La probabilitat d'A intersecció B és 0,42. La probabilitat de B és 0,6 i el quocient és 0,7. La probabilitat del complementari d'A condicionat a B és la probabilitat de complementari d'A intersecció B dividit probabilitat de B. Aquesta probabilitat és just la que tenim calculada a l'apartat C i val 0,8. I la probabilitat de B, com sempre, és 0,6 i això ens queda 0,3.